aquesta col·laboració del Museu del Disseny i Artesania Catalunya ha consistit en que, amb l'excusa de treure a lluir la regió dels oficis tradicionals que estan a la col·lecció del Museu del Disseny, que fan una molt bona tasca de conservació, doncs hem volgut aprofitar treure aquest patrimoni del museu, portar-lo aquí al Centre d'Artesania, junt amb peces de disseny i d'artesania contemporanis que parlen de l'ofici que del mateix ofici que la rajola. I el que veiem és la rajola tradicional, la peça de disseny i peces artesanes contemporànies, d'artesans que estan treballant ara mateix en els seus tallers, en els seus estudis i que molts s'apliquen, evidentment, disseny en les seves peces. Per una banda, que l'artesania està derivant fins a un objecte d'autor, que ja no és l'utilitari d'estar per casa de tothom, aquest és un punt important, de la peça més especial. I per altra banda, en un moment en què la sostenibilitat, el slow design, la proximitat, tot això són valors a l'alça, l'artesania, la matèria, el fet amb les mans, el reciclatge, matèries sostenibles, matèries naturals, argiles, i tot això també és un punt que crec que li està donant una empenta important a totes aquestes artesanies i aquests productes artesans. Jo crec que cada cop ho valorem més també, precisament en aquest context.